El pescador pescat. Expliquen els avis i la gent gran que en una vila de la costa, arran de mar, hi vivia un pescador. Era un pescador. I d'això va el conte. Fixeu-vos que remarco això de un. Un de sol. Sol com un estaquirot. Sol com un sol. Sol com un u. I pescar sol, doncs, pesa. I pesa molt. I pescar també pescava. I pescava molt. I això és el que feia cada dia el pescador. De tant en tant, i de tant pescar, el pescador s'avorria com una ostra. I tot sol les coses ja no tenien gust a res. La sal ja no li semblava salada. I inclús el mar ja li semblava massa gran. Els rems li semblaven cavallets. I s'avorria per no tenir algú amb qui compartir i passar una estona plegats. I mentre seguia pensant, sol, com un mussol, de cop i volta, una idea, es va obrir pas dins el seu cap. I d'un bot clamar al cel amunt que just en aquell moment ell, el pescador, havia pres una decisió vital, única, original, que li canviaria la vida, perquè precisament d'això es tractava la idea, de canviar la vida. Deixar la pesca, deixar el mar, deixar la feina dura i canviant, i sobretot, deixar d'estar sol i trobar una família amb qui estar. Marxar ben lluny d'aquí, a l'altra banda del bosc, on no hi neva ni plou i les primaveres hi són fresques. Canviar de vida, canviar la vida. I un no pot estar sempre fent el mateix, es va dir a ell mateix. Aniria ben lluny, allà on ningú sapigués com de gran era el mar i com de salada era l'aigua, i sobretot on no coneguessin tan sols res, ni tan sols això que tenia aquí al costat. Un rem, que no coneguessin ni el que era un rem. I amb aquesta frase del rem al cap, el pescador plega veles i rumb cap amunt, decidit a canviar de vida i establir-se en un lloc on no coneguessin res del mar. Conèixer nous costums, formar una família amb 2 fills, o 4, o mitja dotzena. Què dieu? Ah, sí, molt bon noi, molt simpàtic ara, sempre va sol. Un noi així com una mica tristot. No ho sé, té les manies d'anar pescant per tot arreu, però sempre vol anar sol. Ara és molt simpàtic, eh? Sí, molt simpàtic. On dius que sortirà això? Què dius que aquí? El pescador, no el conec pas jo, avui no, jo estic fent turisme. El vaig veure de lluny l'altre dia, però és una mica antipàtic. No, avui. Désolé, Oh, fa molts dies que no el veig. Deu fer 4, 5, 6 dies. Venia cada matí a prendre el cafè. Un cafè sol. S'asseia en un racó tot sol i es demanava una sola magdalena. Ai, aquest home... Bé, tristot, però molt maco, sí. Hola. No, jo aquesta gent tan pobra no els conec. No. És un senyor que sempre va sol. I va amb un trajo de color groc que queda fatal. Tinc un veler i el meu cotxe que és nou. És un cotxe nou, que val molts diners. Sí, però aquell senyor no el conec. No, l'he vist passar alguna vegada per aquí, una vegada per allà, però no. És un home que sempre va sol. Mica en mica, deixava el mar enrere i s'omplia el pit d'aire nou i vigorós. Feia camí caminant amb un objectiu clar, anar lluny, molt lluny, allà on no sapiguessin què era un rem. Després de dies de caminar i pujar i baixar, les cames el portaren a un indret on l'olor era ben diferent i ferrós, i va pensar que potser ja era el lloc que tant desitjava. Ho tenia que comprovar, i així ho va fer. Va trobar-se allà davant una casa i allà una dona a qui de seguida li va preguntar si coneixia per què servia aquell tros de pal. La dona va respondre que allò era un rem i que un tiet del seu pare en tenia un d'igual penjat al porxo de les Gertrudis de Cala Rita, saps? I el pescador va seguir el seu camí.
camina que caminaràs, va pujar i baixar amunt i avall, i les cames el portaren a un indret on els colors eren ben diferents. I va pensar que potser, ja que l'altre lloc eren olors i aquest eren colors, potser aquest era el lloc que ell desitjava. I ho tenia que comprovar, i així ho va fer. Va trobar-se una casa i allà una dona, a qui de seguida li va preguntar si coneixia per què servia aquell tros de pal. La dona va respondre, igual que l'altra dona, que allò era ni més ni menys que un rem. El pescador, decebut, va seguir el seu camí, però alguna cosa li deia que arribava ja al seu destí. Caminant, camina que caminaràs. De pujar i baixar amunt i avall, les cames el portaren a un indret on va pensar que era un lloc diferent. Potser era aquell que desitjava. Ho tenia que comprovar i ho va tornar a fer. I es va tornar a trobar una casa. I allà, una dona, a qui de seguida el pescador li va preguntar si coneixia, per què servia aquell pal. La dona va respondre que allò no era un pal qualsevol, era una pala de forner, una mica mal feta, per cert, però era una autèntica pala de forner, que quina pregunta era aquella. I clar, el pescador li va tornar a repetir la pregunta i ella li responia el mateix, que era una pala per treure el pa quan estava al forn. Mare meva, això volia dir que aquí no es coneixia el que era un rem i, per tant, el mar. Així que exactament aquell, era el lloc. I brincava d'alegria el pescador. Aquella era la resposta que ell volia. I brincant, diuen els avis que conten que aquell parell de dos es van enamorar i van ser feliços, com anissos, tot i la sorpresa del pescador, just el dia del casament. Mireu, estaven els nuvis en el jardí de les alegries quan ella el convidà a seure en un banc. I quan li preguntà en quin costat del banc preferia, ella li pregunta si s'asseu a estribord o a babord. I ai las! Perquè així és com s'anomenen els costats de les barques. I diuen els avis també que des d'aquell dia al pescador se li va quedar un pam de nas, llarg i prim parent d'en Bufa, i que el nostre pescador des d'aquell dia, i amb molt d'afecte en aquella contrada, se'l va anomenar el pescador pescat. I van viure en aquella contrada que no coneixien els rems, però pel que es veu, i es va veure, se la sabien molt llarga. I van ser feliços i van pescar anissos. I si tot el que us he explicat no és mentida, serà veritat, perquè un conte, quan està contat, és que s'ha acabat.